si no recordo mal, comencen a l'escola en la Torre, en una unitària, en l'any 55-56. El mestre que teníem, lògicament era una escola tot de xiquets, de xics. Les xiquetes estaven a l'escola de Novara, eren aules separades, i les primers records que tinc era d'un mestre que era amic del meu pare, es portava molt bé amb mi. Coincideix en l'època en què els americans portaven a les escoles llet i formatge. És un record que tinc d'aquesta època, que el mestre ens donava un formatge groc i una llet en polvo. I com a metodologia, el primer mestre que jo recorde era un mestre amable. Jo no recordo que haver tingut cap problema i aprenia prou bé. Després, el segon mestre que ja vaig tindre era un mestre d'una línia totalment diferent. Jo no m'entenia ben bé. Era un mestre que parlava sempre castellà, que no volia que parlàrem en valencià, i era un mestre que a mi personalment no m'agradava. Utilitzava mètodes un poc repressius. Quan una cosa no la sabies solia castigar-te. Jo el trobava un poc sàdic. L'aula en la que anàvem a donar l'escola tots els dies era, com abans he dit, era una escola, una aula d'una unitària. Tots els xiquets estaven mesclats i sentàvem en uns mobles de fusta i solien sentar-nos per edats. Els més menuts estaven davant, els majors darrere. Solien sentar-nos de dos en dos, eren bancs de dos. Escrivíem en tinta xina i en pluma. Tenim un tinter que ficàvem en un forat d'aquell moble de fusta i allí escrivíem totes les coses relacionades en l'enciclopèdia Álvarez, que era la que teníem tots. En ella apreníem a escriure, apreníem a llegir i apreníem tot el que sabíem fins a que s'anàvem a estudiar o anàvem a llegir. Estàvem des de les 6 anys fins al final dels estudis, que suposa que en aquell temps eren els 14. Molts majors no acabaven perquè no pensaven estudiar res, anaven a dedicar-se a l'agricultura i per tant se ho deixaven abans d'acabar i estaven tots junts. Des de 6 anys i fins als 14 estaven tots en la mateixa aula i el mestre atenia a tots al mateix temps. I jo crec que una vegada que un mestre aprèn la metodologia per a donar tots els cursos, distribuir el seu temps, manar aquesta feina, que lògicament seria complicat per a aquest mestre donar tots els cursos o totes les matèries, encara que era una enciclopèdia. Jo trobo que moltes de les coses estaven basades en això, en la repetició, era en l'ampliació del coneixement i ell sabia la metodologia per a poder fer aquesta tasca i desenvolupar-la bé. Doncs anaven en l'enciclopèdia seguint un ordre. M'imagine, que igual no recordo bé, que hi hauria un primer llibre de lectura, que no seria exactament l'enciclopèdia Álvarez, seria mis primeras letras, un llibre para repasar i fer un poc de cal·ligrafia. I després els lliçons de l'Álvarez anaven, i si no recordo mal, anaven mesclades. Tenien una part que era en història, després hi hauria una part de matemàtiques, o de geometria, o de llengua, lectures. Recordes de moment l'estructura que tenien l'enciclopèdia Álvarez, tenia que tornar a fer. Jo ho recordo com una cosa globalitzada, no com una cosa
no hi havia un llibre d'història, un llibre de geografia, un llibre... no, estava tot en el mateix llibre, tot en el mateix enciclopèdia. Jo recordo utilitzar com a recursos i materials la llibreta on escrivíem tot, l'Àlvarez, l'enciclopèdia Àlvarez, i poca cosa més, el Tinter, el Plumí, com a manualitats. Els llibres de lectura que jo recorde, jo sempre els he tingut a casa. Jo recordo haver vist allà a l'escola una biblioteca d'aula. No recordo que existia una biblioteca d'aula. Per tant, jo els contes que tenia els llegia a casa. És que en casa em compraven. I no recordo ningú material, ni especialment els jocs que fèiem eren jocs que jugaven els crios del poble, jocs en tacons de sabates, en les trompes, en xapes de botelles de cervesa, però no recordo manualitats que jo aprenguera a l'aula de l'escola. No recordo jo que aprenguera una manualitat, i normalment la relació en les xiques era nul·la. Alguna vegada enviaven algun xiquet a fer algun radical a l'aula de les xiques, però la relació que teníem sempre era extraescolar. No compartíem mai ni el recreo ni ningú tipus de... l'aula tampoc estaven junts, sempre es veien fora de l'escola, mai més. I jo no sé exactament perquè les xiques estudiaven, crec que no estudiaven les mateixes coses, perquè dedicaven temps. Al voltant dels 12 anys vaig eixir del poble i vaig anar a una escola privada en Villena de Salesians. No va ser per a mi una solució, en absolut. En ells tampoc vaig estar bé. Jo senzillament no comprenia el per què a casa m'enviaven a una escola privada quan jo no creia que em portara mal, ni per mi allò va ser un càstig. I no vaig treure massa substància d'aquella època escolar del col·legi privat. Les coses no m'anaven bé a nivell d'estudis, perquè jo em passava els dies plorant i tenia els meus plorant, tenia una rebel·lia a la situació i no vaig treure un benefici d'aquella època del col·legi privat. En el col·legi privat hi havia mestres de tota mena, però hi havia alguns mestres que pegaven i pegaven prou. Entre jo recordo el director del col·legi de Salesians, que es donava llatí i que solia triar algun alumne i s'ensenyava en ell, dient que tenia un alumne dels dimarts, un dels dijous, un altre de... solia preguntar si no sabia la declinació, doncs podia pegar-li una pallissa, agafar-te les orelles, alçar-te i inclús tirar-te damunt d'una pissarra. No tinc un bon record de l'escola privada tampoc. Trobo que l'època bona meua d'estudis comença em presento la primera vegada en l'institut d'Alcoi per lliure per veure si podia provar alguna assignatura i les coses no, lògicament no tinc bona preparació i les coses en mal. I després ja començo a anar a l'institut d'Alcoi i les coses comencen a funcionar-me molt bé. Suposa que la meva negativitat davant de la situació que a mi no m'agradava es soluciona i tinc una predisposició, suposa que mental o de maduresa, per tornar a reenganxar-me, com suposa que em va passar amb el primer mestre que vaig.